Com han vist que al final la gent respon a qualsevol tipus de convocatòria, respon a convocatòries per xarxes socials, es pot desmadrar el poble espanyol en qualsevol moment, és necessari assustar al poble espanyol. Ho han estat fent fins ara en la legislació actual. La llei actual és una llei de l'any 92, és la llei Corcuera, és la llei de la patada en la puerta que se va dir en el seu moment i que ja va ser molt criticada per nosaltres i és una llei que va tindre molts problemes. De fet, se va presentar un recurs d'inconstitucionalitat i el Tribunal Constitucional va dir que determinats articles de la llei no eren constitucionals i, per tant, va impedir la seva entrada en vigor, sobretot allò que tenia que veure en la privacitat de l'hogar, de la casa, que és una cosa que consagra la Constitució. La Constitució consagra com un dels drets fonamentals o globals en qualsevol democràcia que no poden entrar en ta casa sense una ordre judicial o en cas d'un delicte flagrant o perill per a no sé quantos. La llei permetia poder entrar en altres circumstàncies i després això va ser impedit pel Tribunal Constitucional. En aquesta llei, que ara està en vigor, el govern d'Espanya ha posat milers i milers de multes a moltíssima gent. Amb un criteri molt desigual, també, perquè n'hi ha hagut províncies on s'ha multat per manifestar-se en una zona peatonal sense cap problema i sense cap disturbi públic ni res, i en altres llocs per aquesta mateixa conducta no s'ha posat ni una multa ni mitja. Per exemple, País Valencià, per exemple, província de València, és un lloc on no s'han posat moltes multes, però en Castella-Manxa, en Toledo, Ciutat Real, en Andalusia, en Córdoba i tal, són conegudes les multes que s'han produït de manera indiscriminada. Moltes vegades, aquestes multes emparen l'existència de llistes negres, que nosaltres tenim contrastats que existeixen. Llistes negres que se fan per part de les brigades d'informació de la policia que es dedica a veure l'activitat ciutadana i l'activitat política que es desenvolupa en el conjunt de l'Estat i que al final dona que la majoria de la gent o que estem en política o que participen en actes o en protestes estiguen en informes policials, informes que estan dins de la policia i que alguna vegada ixen quan se posen les multes, s'identifica gent en manifestacions, s'imposen les multes i la gent a la que s'ha imposat una multa va a veure l'expedient i se troben aquests informes policials en els quals s'identifiquen sistemàticament a persones sense haver-les demanat el DNI, és a dir, s'identifica visualment a gent que ja se té reconeguda. Això el que demostra és que n'hi ha tota una persecució i un seguiment de la protesta social i el que en el fons se vol és tindre un instrument més fàcil, més àgil per a poder imposar aquestes multes. Perquè s'ha vist precisament que les multes són un instrument que ha vingut molt bé per a assustar a la gent, per a fer-la que no vagi tant a les manifestacions o que no vagi tant a la protesta social. De fet, nosaltres per enfrontar-nos a aquest objectiu del govern, el que li hem aconsellat a la gent en tots els actes que fem sobre el tema de la protesta social és que mai pagaren la multa de primeres, sempre les recorregueren, que parlaren amb nosaltres i amb altra gent que està organitzant grups de resistència front a la dinàmica de multes i que s'acabaven recorregant davant dels tribunals si fos necessari i si cal fer campanyes de replegada de recursos, de diners, que mai fora per a pagar la multa sinó per a pagar a l'advocat per acabar duent els temes als tribunals, precisament per evitar-li, per a llevar-li les ganes al govern de fer aquesta dinàmica de multes. El ministre de l'Interior ha volgut amagar aquesta dinàmica de multes i de fet el que ha dit en els mitjans de comunicació és que s'ha disparat el número de manifestacions que s'han fet i s'han fet milers i milers de manifestacions i que sols en un 0,2% de les manifestacions ha sigut necessari que la policia intervinguera amb material de defensa, d'antidisturbis i tal. Però el que sí que ha quedat demostrat és que el problema no és tant la intervenció de la policia i que això assusta la gent en les manifestacions, sinó que sobretot el problema ha estat l'enorme número de multes que han posat. I en aquesta dinàmica volen continuar en aquesta llei posant multes i multes sobretot xicotetes. El problema són les conductes que contemplen com a sancions lleus i no les greus o molt greus, encara que també contemplen qüestions que poden ser molt fàcilment reinterpretables per part
de la policia. En tot aquest tema de les manifestacions nosaltres hem reclamat una cosa que mai ha fet un govern en Espanya i que este govern també s'ha negat a fer, i és que no es canvia la llei, però sí que s'establisca un reglament de com s'ha de comportar la policia davant d'una manifestació. Penseu que vivim en un país en el qual està regulat, o per llei o per reglament, fins com s'ha de pescar la truita en un llac d'alta muntanya a les 3 del matí, si està regulat tot està regulat. I una de les coses que no està regulada, gens ni miqueta, és quin ha de ser el comportament de la policia, per exemple, davant d'una manifestació. Com s'ha de comportar la policia? Com ha d'avisar a la població, si s'ha de desallotjar un espai, o si té que avisar o no abans de fer una càrrega, com s'ha de fer tot això. I això no està regulat. I al final se troben en un problema molt greu, i és això, que no n'hi ha forma de defendre's quan la policia fa una actuació que no estigui justificada, que se dona més vegades de les que se pensem, que la policia fa una actuació absolutament injustificada, i exemples n'hi ha hagut de càrregues, sobretot en Madrid, en les convocatòries de rodeig al Congrés, càrregues desmesurades, entrar en l'estació d'Atocha carregant de pilotes de goma sense cap justificació perquè no hi havia una agressió a la policia. Tot això, a més, en un comportament absolutament deleznable per part de la pròpia policia, com és la infiltració en els moviments ciutadans. Van ser famoses aquelles imatges penjades al YouTube en la qual una persona en el passamuntanyes en terra i estava pegant un policia i estava dient a mi no, coño, que soy compañero. Era un policia infiltrat en la manifestació que havia sigut un dels provocadors d'una agressió front a la policia, que la policia havia respost front a aquesta agressió i que resulta que, clar, una de dos, o el policia d'uniforme que cascava qui no devia de cascar, o el policia que anava de paisano havia fet un comportament que no ha de fer un policia. Quan això li ho hem recriminat al director general de la policia en el Congrés, ell va dir, home, és que quan un policia està infiltrat en una xarxa de delinqüents no és una hermanita de la caritat que diu que no delinquir, ell ha de ser un dels que... Però és que no és això la dinàmica, anem a veure. Quan la policia està en una xarxa de narcotraficants per a pillar-los, està en una qüestió que està un jutge darrere, que té una sèrie de molts controls darrere i que està en una dinàmica específica, però la protesta ciutadana, en un grup de gent jove que pot estar protestant en un moment determinat pel tema que siga, i que al cap i a la fi que va actuar com a instigador de que aquesta gent acaba anant a tirar-li una pedra a la policia per a justificar després la càrrega policial. I aquest és el panorama en el que es manegem, i és un panorama prou complicat. Per comentar-vos un poquet de les coses que diu esta llei i que resulten molt curioses les noves coses que pretenen penalitzar mitjançant multes. Estem parlant de multes, tot això, el que la nova llei. Té més d'una trentena de nous comportaments. N'hi ha coses que estaven en l'anterior llei, n'hi ha coses que estan en la legislació anterior, però n'hi ha altres coses que contemplen com a noves. Coses cridaneres, per exemple. Si se'n recordeu, després dels atemptats del 10 de març de l'any 2004, dels atemptats d'Atocha, quan el govern d'Espanya va tractar d'enganyar al poble espanyol sobre qui anava, per on anaven les investigacions d'aquest dia, inclús canviaren la programació de les televisions per a tractar d'influir en la decisió que la gent anava a prendre en les urnes 2 dies després. Es produïren una sèrie de manifestacions el dia de la jornada de reflexió. Unes manifestacions que més enllà de tot el que volien era dir-li al govern que diguera la veritat. Això, que no hi havia manera de prohibir-ho, ara, este nou projecte de llei prohibeix qualsevol manifestació entre que s'acabi la campanya electoral i siga la jornada de reflexió. Clar, aquell cas va ser molt concret, en aquell moment els atemptats i la situació
tal, i va ser un moment, jo ho recordo, molt dur, perquè s'enfrontaven pràcticament a un govern d'Espanya que estava mentint al poble i que estava pràcticament donant un cop d'estat mediàtic per a influir en unes eleccions i que volia guanyar en una majoria absoluta aclaparadora. Afortunadament el poble va votar d'una altra manera i aquell govern va perdre les eleccions. Però imagineu-se que hi ha un bombardeig dels Estats Units sobre qualsevol poble del món i la gent decidir manifestar-se i al dia següent hi ha eleccions i no té res que veure, i no és per a demanar el vot o llevar-li el vot a l'altre partit. Este projecte de llei prohibís taxativament, limita un dret fonamental com és el dret de manifestació, i siga jornada de reflexió o no siga jornada de reflexió hem de tindre el dret de fer això. Sin embargo, este projecte de llei contempla això, que és una cosa molt curiosa. També contempla el tema de les protestes davant el que diuen infraestructures crítiques. Què és el que volen prohibir sobretot? Quan grups ecologistes han entrat en una central nuclear i han posat una pancarta, aquest tipus de manifestacions davant d'una central nuclear, una central de qualsevol tipus, volen que això estigui absolutament penalitzat. No volen permetre que aquest tipus de protestes se puguin tornar a fer. Coses curioses que també contemplen en aquesta nova llei. El tema de identificar i poder posar una multa a qui vaja en la cara tapada, en passamuntanyes, en un casc o en tot això. És a dir, si estàs en una manifestació i dus la cara tapada i es produeix qualsevol coseta, te pot caure una multa. I a més, si no t'identifiques amb la cara tapada, si vas amb la cara tapada i no t'identifiques en aquest moment, també pot ser una conducta sancionable. N'hi ha moltes vegades en la vida ciutadana en la qual se va amb la cara tapada, no sé què passarà en les processons de Setmana Santa i en aquestes històries si també aniran a identificar la gent, però bé, són coses que estan posant a posta en la llei per a castigar a gent que fa determinades coses o que no les fa però que volen castigar de qualsevol de les maneres. Se multa també les manifestacions davant del Congrés dels Diputats i davant de les assemblees de les comunitats autònomes. Això, que és una qüestió que prohibís la Constitució i els Estatuts per una senzilla raó, és a dir, perquè els diputats no podem estar sotmesos a violència quan anem a prendre una decisió. I això que té una certa lògica en un estat de dret, que no pugui vindre un a amenaçar un diputat per dir si votes aquesta llei o votes l'altra llei, converteix en un delicte, en una cosa punible, algo que és perfectament lògic, i és que, malgrat que tu no amenaces al diputat, sí que pugues anar a fer-li una protesta davant o quan vaig o dir-li que nosaltres defensem que el dret a la interrupció voluntària de l'embaràs siga lliure i voluntari i no siga una cosa que ara aneu a prohibir, anem a una modificació de la llei. Este projecte permetirà que qualsevol manifestació davant del Congrés dels Diputats estiga o no estiga reunit el Congrés dels Diputats o una assemblea d'una comunitat autònoma pugui ser objecte de multa. Actes d'obstrucció en general, obstrucció a l'autoritat en l'exercici de les seves funcions. Un acte d'obstrucció, per exemple, va ser l'altre dia, si se'n recordeu, en Madrid, van acabar en una bronca entre un policia i un bombero. La bronca va ser perquè el bomber estava apagant un incendi en un contenidor i estava una manguera posada pel carrer i els policies volien passar per allí i diuen que llevar la manguera, el bombero estava apagant un foc i diuen, mira, no, perdona, jo estic treballant apagant el foc, quan acaba d'apagar el foc i ja lleva la manguera ja podràs passar en la furgoneta, i al final tingueren ahí una broca perquè el policia el que volia era passar la furgoneta per anar a per la gent que s'estava manifestant i el bombero, que era prou més sensible en les qüestions socials, va dir, bueno, passaràs quan jo acabi. Això és un fet d'obstrucció a la justícia, d'obstrucció a l'autoritat. El que passa és que en aquest moment els dos tenen càrrec d'autoritat, els dos per la llei són contemplats com a autoritat, el bomber que està apagant un incendi i el policia que està en un acte d'una manifestació. Però aquest tipus de conductes a partir d'ara seran sancionables en una quantitat prou alta. El tema de la negació a identificar-se també serà sancionable, la pertorbació en un acte de campanya electoral,
llocs que tinguin la consideració d'infraestructures crítiques, abans era, el que us he comentat abans, era falta molt greu, quan tu accedixes a una central nuclear. Per ara, manifestar-te en la porta d'una central nuclear també pot ser objecte d'una sanció. N'hi ha una nova sanció que és molt curiosa, que també hi té els mitjans de comunicació,